Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Avui cal posar en valor l'escola d'hoquei herba del júnior, amb més de 400 jugadors i jugadores, però ja fa anys que dona fruits aquesta escola. I aquesta setmana hem volgut conèixer la millor jugadora del Mundial Sub-21 i la millor jove promesa de l'hoquei herba mundial. És santcugatenca, juga al júnior des dels 5 anys, ara en té 19, per tant 14 anys en aquesta entitat santcugatenca. Parlem de Tere Lima. La Tere Lima, amb 19 anys, ja suma 3 temporades al primer equip del júnior, on ha aconseguit aquesta temporada el primer títol de Lliga de la seva història. Una Tere Lima que ha finalitzat el torneig al Mundial Sub-21 d'hoquei herba amb la selecció espanyola amb 8a plaça, amb 4 gols, i ha estat designada MVP del torneig. Però aquí no acaben els reconeixements, perquè ha guanyat també un guardó força especial, el Rising Star, és a dir, el de millor promesa en un guardó que encara està pendent d'atorgar. I què ha dit la Tere Lima d'aquest doble guardó, d'aquest doble reconeixement? Satisfeta, sorpresa i molt contenta. Paraules majors, sí. A mi, quan em van donar el millor premi, el premi a la millor jugadora del torneig Sub-21, jo no sabia que també significava que automàticament em donaven el premi a la promesa de l'any. I jo estava molt contenta pel premi, però no sabia que també significava això. I quan m'ho van dir sí que em vaig emocionar moltíssim, vaig plorar tot. En plan, era una cosa que crec que mai se m'havia passat pel cap poder arribar a guanyar-ho. I, evidentment, créixer al júnior és especial per una santcugatenca que porta tota la seva vida amb l'estic a la mà. Quina és la clau per arribar a aquest èxit? 100%. Jo crec que ara s'està veient més que mai que el júnior està fent un molt bon treball, sobretot a l'escola, i que cada cop pugen més nenes de la casa a l'equip, al primer equip del club. I jo crec que sí, jo ho recomano moltíssim al júnior. Doncs això ho deia Tere Lima, i també pel que fa al Sub-21, la selecció espanyola masculina també ha tingut un paper destacat al Mundial de Malàisia. Medalla de bronze, amb 4 jugadors del júnior, Pablo Espino, Bruno Font i els germans Oriol i Aleix Bozal, a més del tècnic blau i negre, que ha estat el seleccionador Oriol Torres. Un júnior, una escola que batega a molt bon ritme. Infopodcast, una coproducció de la xarxa i de Ràdio Sant Cugat.